Les forces i cossos de seguretat de l'Estat, juntament amb els policies locals de les Illes Balears, intensifiquen aquests dies els controls per garantir el confinament de la ciutadania. Controls com aquests que veus aquí darrere meu es fan durant tot el dia i a qualsevol punt de les illes, tant a carreteres, autopistes o carrers de poble o ciutat. L'objectiu principal és evitar desplaçaments innecessaris i trajectes a segones residències. Ahir es van comptabilitzar unes 700 propostes de sanció per desobediència i s'identificaren 6.500 persones i 6.000 vehicles. Va ser el dia amb més actes administratives aixecades. La majoria foren a Palma. Hem de dir que també durant la jornada d'ahir es dugueren a terme 7 detencions, 4 a Mallorca, 2 a Eivissa i 1 a Menorca. Bien, el objetivo es controlar los movimientos, los desplazamientos en vehículos sobre todo, que es donde habíamos detectado al principio, que es donde se hacían más movimientos que no eran necesarios. O no imprescindibles. La mayoría son por desplazamientos que no están amparados o no están recogidos dentro de los posibles desplazamientos que regula el Real Decreto. Y las detenciones suelen ser ya por desobediencias graves, que significa que hemos parado a esta persona varias veces en diferentes días, se le ha sancionado administrativamente y reitera en la conducta de abandonar el confinamiento.